La campanya d'estiu de vigilància de boscos ha finalitzat amb un balanç molt positiu, així ho ha valorat el president de l'Agrupació de Defensa Forestal de Vandellòs, Lluís Saladier. Aquesta campanya va finalitzar a principis del mes de setembre amb un balanç de poques incidències. Tot i això, continuaran alerta, molt pendents dels episodis de vent demestral que s'accentuen passat l'estiu. L'estiu ha sigut una campanya bastant tranquil·la, podem dir. Ja es preveia que amb les pluges de la primavera seria així. I a nivell de municipi se pot dir que hem tingut pocs avisos. A nivell de l'ADF hi ha hagut només algun avís d'alguna columna d'algun despistat, perquè la gent ja n'és conscient de que, no, de que a l'estiu no es pot fer foc. I fora de l'àmbit municipal, també des del punt de Guaita també s'ha detectat algun avís, que llavors va directe l'avís al 112. I res, podem dir que hem estat tranquils, però també som conscients que en aquest municipi tenim el risc més elevat d'incendis quan hi ha vent demestral, que és fora de l'estiu normalment, i quan ja hi ha permisos per fer foc. Llavors no hem de baixar la guàrdia. La vigilància dels boscos, però, no és l'única tasca que duen a terme els membres de l'ADF. Ells s'encarreguen també de mantenir les pistes forestals i les bases d'aigua que hi ha al municipi i vetllen per la seguretat dels ciutadans en els espectacles pirotècnics. A més, col·laboren en l'extinció d'incendis, com va ser el cas del recent incendi de Tivissa, i amb les administracions en matèria de prevenció.